La bruixa del riu. Ningú no se sabia venir que Nuc de Mataplana, el molt noble senyor de la Pobla Castellà, hagués triat aquella donota estrangera per casar-s'hi. Tot el que Nuc tenia de noblesa i generositat en aquella dona era altivesa i egoisme. Tot el que en ell era bondat, en ella era maldat de la més negra. Fins llavors, els vassalls de Nuc havien viscut tranquils i en pau sota el govern del seu senyor. Però l'arribada al castell d'aquella dona tibada i orgullosa ho va capgirar tot. La seva influència era tan malèfica que el senyor de Nuc en va malaltir i al cap de poques setmanes moria sense remei, sense arribar a conèixer la filla que esperava. Els seus vassalls no s'explicaven aquella mort. El semblava cosa de misteri i de males arts. I així es començà a córrer la brama que la dona del senyor de Nuc era una bruixa de les més dolentes. I no devien anar gaire errats. Uns mesos més tard va néixer la filla que esperava i, com si fos un càstig per la dolenteria de la mare, va resultar tan lletja que feia por de veure. Tenia els cabells vermells com el foc i els ulls petits i lluents com els de les bestioles que de nit corren pel bosc. «La meva filla ha de ser la més bonica d'aquestes terres», pensava la bruixa plena d'enveja. I com que això era impossible, va decidir fer desaparèixer totes les nenes que naixessin als seus dominis, llançant-les al fons d'una profunda i feréstega cova que va descobrir muntanya amunt, prop del seu castell. Moltes nits, sobretot quan hi havia tempesta, la bruixa visità la cova i reia complaguda i satisfeta per la seva venjança, escoltant els plors d'aquelles criatures innocents. Fins que una nit ja no va sentir cap soroll. Què podia significar allò? Encuriosida, la bruixa s'anà abocant més i més dins de l'esborrany, obrint bé els ulls com si volgués veure-hi enmig de la fosca, i afinant l'oïda com si pogués sentir altra cosa que no fos el silenci. Tan gran era el seu desfici i tant es va abocar dins d'aquell forat que al capdavall va relliscar i va anar a raure ella també al fons del fons d'aquella cova infernal. Però com si les profunditats de la terra no volguessin saber res d'aquella donota maligna, un gran riu d'aigua sorgí de dins la cova i expulsant-ne el cos de la bruixa. Diuen que d'aquesta feta en va néixer el riu Llobregat i que les seves aigües són les llàgrimes d'aquelles pobres criatures. També diuen que la força d'aquell riu va ser tanta que la bruixa quedà convertida en un polsim rugent que des de llavors tenyeix aquells paratges. I quan hi ha tempesta, també les aigües del Llobregat. I que no s'ho cregui, que sempre hi ha algun descregut, que diu que això són llegendes i històries de la vora del foc, que vagi a les fonts del Llobregat i els passegi pels voltants de Castellar de Nuc i de la Pobla del Lillet, i ja en sabrà dir si hi ha o no hi ha pedres i sorra de color vermell.